Durant aquest cap de setmana s'ha construït a Cànoves i Samalús l'escena de naixement com a resposta al fet que la pandèmia no permeti celebrar el tradicional pessebre vivent de la localitat. Avui muntarem l'escena del naixement, ja que amb tot el tema de la Covid no hem pogut fer la representació del pessebre vivent d'enguany i per poder mantenir viu l'esperit del pessebre hem decidit amb la colla de fer el naixement i llavors també muntarem unes fotografies, una exposició de fotografies d'escenes del pessebre de l'any passat. La decisió s'ha pres per les dificultats que comporta organitzar el pessebre complint les normatives sanitàries i de seguretat que implica la pandèmia. Som uns 250 figurants. Clar, és difícil muntar escenes amb grups de convivència de família. També se'ns escapava de les mans el tema dels visitants. L'any passat van venir uns 3.000 visitants a veure'ns. Per tema d'aforament, per tema de cues, per tema de mantenir les distàncies, ho vam veure molt complicat i vam decidir de no fer-ho. La decisió de no organitzar el pessebre vivent ha estat pràcticament unànime a tot Catalunya. En concret, només es portaran a terme 3 dels 48 pessebres vivents de la Federació Catalana.